A mi sempre m'han agradat molt les plantes i els llibres sobre plantes i fa temps que dono voltes al fet de que les plantes tinguin més sentits que nosaltres, hi ha molts estudis que ho diuen, i que, per tant, fins i tot tinguin algun tipus d'intel·ligència, molt diferent al nostre, però algun tipus d'intel·ligència. I amb tot això que he anat llegint, em va venir de gust fer un llibre on aquestes plantes prenguessin un protagonista i tinguessin una manera de fer molt semblant a la nostra, tot i que fossin més intel·ligents, i a partir d'aquí va venir la idea d'Hola Micos, una novel·la on les plantes entren en contacte amb els éssers humans. Aquí, com que són absolutament més intel·ligents, ens tracten com a simples micos. Jo sempre, en els meus llibres, intento que darrere els personatges s'hi amagui alguna cosa. En aquest cas, vaig agafar dos amics meus, els vaig convertir en personatges, els vaig exagerar una mica tots els seus defectes i tot el seu caràcter, i vaig conservar fins i tot els noms, es diuen igual. I vaig escriure el llibre aquest, on en Casacoberta i en Nani són dos professors absolutament esbojarrats que inventen una màquina per parlar amb les plantes. Un cop vaig acabar el llibre els hi vaig ensenyar, i tot i que els hi va fer una mica de cosa veure's retratats i a més amb noms i cognoms, al final els hi va acabar fent gràcia. La novel·la la vaig escriure aquí a casa meva, que és on acostumo a treballar, sobretot des de fa 2 anys. Abans de la pandèmia jo intentava sortir de casa perquè no se'm caiguessin les parets a sobre, intentava anar a treballar sobretot a biblioteques. Ara és molt més complicat i, per tant, des de fa una temporada treballo a casa. Vaig veure un llibre d'un dibuixant francès, Vincent Pianinat, que jugava a buscar paraules en francès que, canviant alguna lletra, et poguessis imaginar una cosa diferent. Hi havia un dibuix, per exemple, que deia, en comptes de tenis de taula, tenis de faula. I els que jugaven a tenis eren, per exemple, la llebre i la tortuga, que són dos personatges d'una faula. I llavors vaig pensar, a veure si et trobes en català noms d'animals o d'altres espècies que, canviant alguna lletra, ens puguem inventar una espècie diferent. I em vaig trobar uns quants. I per això va sortir, per exemple, la cuca de fum, per exemple, el centveus, per exemple, la gata pinyada, o un parell d'arbres. El llumoner, que fa llum, o el pi boig, que és un pi una mica tocat de l'ala. Suposo que l'editorial buscava també algun il·lustrador o il·lustradora que pogués gràficament explicar de manera divertida i colorista una mica aquestes idees una mica esbojarrades. I jo treballo d'aquesta manera. A mi m'agrada passar-m'ho molt bé mentre dibuixo i m'agrada posar humor i posar diversió a les meves il·lustracions perquè quedin fresques, perquè quedin cromàticament divertides, etc. I suposo que això és el que els devia interessar i la veritat és que al final funciona molt bé aquest tàndem entre el text i la il·lustració aquí en aquest llibre. Com que es tracta de veure si trobes espècies noves canviant alguna lletra, vaig agafar al diccionari tots els noms d'animals i d'espècies variades que vaig trobar a veure amb quines podia fer aquest joc, que són les que van sortir en el llibre. I una cosa important és també quan ho llegeixen els altres i també t'ho comenten. A vegades la gent es pensa que els escriptors potser agafem l'ordinador i escrivim a raig i ens surt tot de seguida i tot acabat. I no, com tothom, nosaltres escrivim, revisem, corregim i quan ho deixem amb algú i aquest algú s'ho llegeix, també ens diu això no està prou ben explicat, això en canvi podries explicar-ho una mica més, aquest tros és molt divertit, o potser ho acabaria una mica diferent. I són uns comentaris que també t'ajuden a fer després el llibre final. La veritat és que quan vaig llegir la descripció de tots els personatges que sortien en aquest llibre d'espècies extraordinàries em vaig adonar que ja estaven molt ben descrits i que l'explicació de cada animal
o espècie estava molt detallada i mesurada. I, per tant, no tenia massa sentit que jo tornés a explicar el mateix amb els dibuixos, de dibuixar les espècies tal com les explicaven, sinó que podia aportar alguna coseta més, i se'm va acudir que, més que ensenyar molt les espècies, el que podia fer era explicar el seu hàbitat, l'entorn allà on estaven, i les espècies ja estaven explicades amb el text. Per posar-vos un exemple molt clar, aquí, en el cas de la gata pinyada, fixeu-vos que la gata pinyada gairebé ni es veu. La podeu localitzar si busqueu una miqueta per dins d'algun armari, però a mi em va interessar més explicar tot l'hàbitat allà on habita la gata pinyada que no explicar la gata pinyada en si. Així, d'aquesta manera, entre el text i la il·lustració es combinen bé i acaben d'enriquir una mica la descripció de cada una d'aquestes espècies. Els escriptors tenim una sort, que és que escriure és molt fàcil, no necessites moltes coses. Amb una llibreta i un bolígraf pots escriure, com a mínim pots apuntar les idees, pots fer esborranys, i després això sí, treballem amb l'ordinador, que ens ajuda molt. Però primer ho podem fer d'aquesta manera tan fàcil. Per això pots escriure en llocs molt diferents. Moltes vegades jo escric quan tinc més temps, quan estic de vacances, i llavors escric en molts llocs diferents. Allà on soc de vacances, aprofito aquells dies per escriure. I també moltes vegades escric aquí, que és a casa meva, al meu estudi, i que és on puc tenir també, al llarg de l'any, estones per poder fer un llibre com aquest de les espècies extraordinàries. La veritat és que jo no tinc un lloc fixe on treballar, perquè els il·lustradors, o alguns il·lustradors almenys, sempre anem amb llapis i paper pel món i podem dibuixar allà on estiguem. Puc dibuixar aquí, o puc dibuixar al metro si tinc una estona, o puc dibuixar quan m'estic avorrint en algun lloc. Trec un bloc, una llibreta o un paper i em poso a dibuixar. I aquest llibre s'ha construït, com tots els que faig, s'ha construït així, miques aquí, miques allà, i bé, després s'ha d'unificar tot això davant d'un ordinador. Això sí, hi ha la part final i digital, però en un principi jo puc dibuixar a qualsevol lloc on hi hagi un trosset d'espai per poder-hi posar un paper. Aquest robot soc jo és el segon títol de la col·lecció que estem publicant de l'autor japonès Shinsuke Yoshitake. El vam descobrir ja fa alguns anys a la Fira del Llibre Infantil de Bolonya amb Ser o no ser una puma. Aquest llibre, com el primer i el tercer que publicarem enguany, que tindrà per títol No sóc un monstre, sempre parteix d'una situació còmica que al final esdevé un repte per cada protagonista. I tots aquests títols al final comparteixen el mateix taló de fons, que és molt humor i molt enginy. Yoshitake aconsegueix amb aquest llibre construir un àlbum conceptual però des d'un estil molt personal. El seu protagonista es diu Kenta i un dia decideix que està tip de fer coses avorridíssimes, doncs el típic. Fer els deures, ordenar l'habitació, i decideix dirigir tots els seus estalvis en comprar un robot que es convertirà en ell. Però per fer això, per aconseguir-ho, abans el Kenta li haurà d'explicar detalls sobre si mateix. Al final això és l'inici d'una gran aventura que suposarà en Kenta reflexionar sobre si mateix. Al cap i a la fi, aquesta col·lecció reuneix temes com la identitat, el sentit de la vida, les emocions i acaba esdevenint un manual molt divertit de filosofia i de psicologia per totes les edats. Hem traduït directament del japonès i és cert que hem fet una gran tasca d'edició. Primer per mantenir la coherència entre els diferents títols de la col·lecció, però després també per poder mantenir els girs còmics que caracteritzen tots els llibres del Shinsuke. L'esperit de llibres del Ferro Rojo està molt i molt present en aquest robot soc jo,
Primer perquè sempre apostem per històries que tinguin aquests personatges tan especials i reveladors com és el nostre protagonista en Kenta. Després perquè tracta un tema de consciència social i emocional que ens era molt interessant, i també perquè Shinsuke Yoshitake sempre ens ofereix propostes originals. La majoria de l'equip de Libros del Cerro Rojo treballem a una oficina que està aquí a Poble Nou i, bueno, ha estat plena de llibres, com no, i a més també tenim la sort de tenir llum natural quasi tot el dia.